David, des de quan superenginyer es va convertir en sinònim de no necessito descansar? Hola, Òscar. Bona pregunta. Suposo que et refereixes al concepte del mític enginyer 10X, tan popular fa uns quants anys. Per sort sembla que comencem a entrar en raó. Clar, hi ha molts tipus d'enginyers i hi ha molts tipus d'estadis de l'evolució d'una empresa. Jo crec que hi ha moments de l'evolució, especialment en una startup, on ja hi ha un tipus d'enginyer que és força útil per aconseguir moltes coses en poc temps. Suposo que parlem d'aquests enginyers que són una mica cowboys, com en diem, enginyers que poden en molt poc temps aconseguir grans resultats, fins i tot resultats molt visibles, i realment poden convertir una idea en producte d'una manera bastant ràpida. Crec que la nostra indústria ha acabat confonent aquesta manera de treballar o aquests trets que són molt interessants en l'estadi, en alguns estadis de l'evolució d'una empresa, amb un tipus de rol que les empreses de vegades han anat buscant històricament. Jo crec que el problema gros d'aquest terme, del terme 10X engineer en anglès o del terme superenginyer, és que ignora moltes parts importants de la sostenibilitat del codi que s'escriu i de la sostenibilitat de l'entorn laboral que s'acaba creant al voltant d'aquestes persones. Personalment he tingut moltes experiències, he conegut gent als quals durant un temps vaig considerar enginyers 10X perquè realment podien fer coses molt més ràpid que altra gent, però també n'he patit les conseqüències de la feina que han fet i de com han fet aquesta feina. Sí, la pregunta que jo em faig és realment ens calen o és sa posar aquestes etiquetes o buscar aquest tipus de perfils, perquè realment quan algú dintre d'un equip tira d'aquesta manera, no? Té unes certes capacitats, és capaç de resoldre problemes, té aquestes habilitats i tal, doncs és positiu, no? I evidentment no hem de buscar el fet de que gent que pot donar o pot aportar amb aquestes capacitats aporti menys. La meva pregunta, el meu dubte és: s'ha de buscar crear aquests perfils? Hem de tenir un enginyer 10X en els equips de desenvolupament? Perquè últimament, de fa mesos o potser un parell d'anys o així, aquest terme ha començat a ressonar molt. Xarxes, ha començat a ressonar molt en post de tecnologia, ha començat a ressonar com si fos necessari o si fos l'objectiu, no? De que qualsevol enginyer ha d'aspirar a aquest tipus de rol, a ser el 10X, el que tira del carro. Per mi això és un missatge molt perillós, és un missatge que posa en risc temes com salut mental, cremar-se molt ràpid, generar desavinences dintre dels equips. O sigui, en general penso que és un missatge molt perillós. Estic d'acord. Jo tinc una opinió un pèl complementària en això. Jo crec que sí que és molt interessant trobar enginyers que tinguin un efecte multiplicador vers l'outcome, vers tot allò que fan els equips.
Però crec que aquest efecte multiplicador, la indústria, l'ha centrat molt en ser un enginyer que pot escriure codi més ràpid que els altres, o que pot treballar més hores que ningú altre i no dormir i destrossar-se la vida si cal per tal de treure alguna cosa avui i una altra demà i una altra demà passat. Aquestes persones que a qualsevol hora estaran disponibles, el telèfon els sonarà a qualsevol hora i saltaran a qualsevol problema que hi hagi. Això no és una manera sostenible de tenir aquest efecte multiplicador. Però jo sí que hi crec en l'efecte multiplicador. Per exemple, fem números. Imaginem-nos una empresa que tingui 100 enginyers. Doncs, si tu tens un enginyer que és realment 10x, que va 10 vegades més ràpid, doncs en lloc de tenir-ne 100 és com si en tinguessis 110. Però què tal si canviéssim una mica les expectatives de què significa aquest efecte multiplicador i, per exemple, busquéssim algú que sigui tan bo o tan bona ensenyant els que té al voltant o ajudant els que té al voltant o fent que aquella tecnologia que és compartida per aquests 100 enginyers sigui molt més eficient. Clar, imaginem-nos una persona que pugui millorar la vida de 100 enginyers fent una petita modificació que beneficiarà a tothom. Llavors no tens un enginyer 10x, tens un enginyer potser 50x sense haver de crear una situació de desequilibri total, que tot aquest esforç vingui de només dedicar-hi hores infinites de feina a fer un software que estiguis encarregant-te. Jo crec que el que hem de fer és redefinir això. Què vol dir ser un enginyer 10x? Què vol dir ser un enginyer que realment és un efecte multiplicador per l'equip? I jo realment crec que el que hem de fer és explicar quins són aquests trets. Els trets són la persona que millor documenta, la persona que millor simplifica els processos, la persona que dedica més hores a que l'onboarding de la gent que acaba d'entrar a l'equip sigui correcte, la persona que fa entrevistes perquè entri nova gent a l'equip. Això són hores molt més multiplicatives, per dir-ho d'alguna manera, que no pas escriure codi més ràpid que un altre. Perquè aquí el que estem amagant també és que normalment, si tu vas a buscar un efecte multiplicador amb algú que escrigui codi molt més ràpid, probablement et trobaràs amb codi que serà poc mantenible, amb codi que només entendrà aquesta persona i pocs altres, amb codi que quan s'hagi de canviar en el futur necessitaràs d'aquesta persona 100% segur perquè s'han buscat moltes dreceres. Per tant, jo sí que estic a favor de buscar l'efecte multiplicador en l'enginyeria. Però l'efecte multiplicador no vindrà per escriure codi més ràpid o per treballar hores infinites del teu dia. Ve amb coses com ajudes a la gent del voltant teu a ser més productiva. És molt interessant aquest concepte, no? Aquest efecte multiplicador. Malauradament crec que està molt mal entès aquest efecte multiplicador i que es posa en individuals, no? O sigui, realment ara mateix el terme ja per si ja t'ho diu. 10x enginyer. O sigui, és un individu que és capaç de treure la feina de 10 persones. Tornant a l'analogia que has fet abans, no? A un equip de 100 persones, en la qual tens un 10x, podries arribar a tenir 110. En la meva honesta opinió, crec que això no és així, perquè, clar, tal com està enfocat perquè una sola persona agafi aquesta responsabilitat i tingui aquest nivell de compromís o de pressió, inclús, perquè moltes vegades crec que això desemboca en un nivell de pressió que aquest efecte multiplicador, més que sumar o més que multiplicar, acaba restant. I acaba restant el conjunt de l'equip. O sigui, realment, en comptes de tenir 110, és molt probable que en tinguis 90. Probablement, o menys. Sí. Perquè el fet de que hi hagi un punt en un equip en el qual recaigui la responsabilitat, en el moment en què passi alguna cosa, saps que aquest individu o aquesta persona acabarà resolent per capacitat, a vegades per raons històriques, no? Com que sempre és ell o ella el que acaba resolent, doncs la resta de l'equip fa un pas enrere. Això per mi resta més que suma i ja ni multiplica. Em pregunto
com hem arribat a aquest punt, no? Evidentment, la proactivitat és algo que sempre és superpositiu en equips de desenvolupament. El fet de... Però la proactivitat mal balancejada és el que acaba desembocant en aquestes situacions. I la pregunta és quin impacte té sobre aquests individus que agafen aquesta responsabilitat. En la meva experiència ho he vist, a vegades ho acabes vivint una mica en les teves carns, també, pot acabar bastant malament, pot acabar amb situacions de burnout, amb situacions de pressió, amb canvis d'humor, amb estar cremat completament de la feina. Això no és sa. Això no és sa i és algo que s'hauria de lluitar per intentar combatre, no? Per intentar distribuir aquestes responsabilitats, per intentar establir aquesta cultura. Jo hi ha un tema que associo bastant i ara obriré un meló potser interessant, que és com mesurem una miqueta el performance, no? dels equips. Quins són els frameworks que es fan servir, quines són les eines o els termes que fem o que se'ns imposen a vegades que hem de tenir en compte per poder créixer professionalment i tal. Hi ha un terme que a mi em mata moltíssim, em fa molta ràbia, és el tema de l'impacte. Quin impacte tens? Un impacte mal entès et pot portar a membres d'un equip no entenent bé, pensant-se que no estan contribuint de manera correcta, pensant-se que la manera d'assolir aquest impacte és fer més hores, és sempre estar allà, és sempre ser el que resol, quan realment pots tenir un impacte de moltíssimes maneres. I la llista que enumeraves abans crec que és això, el que documenta, el que mentoritza, el que ajuda a fer els onboardings, el que s'encarrega de que l'equip tingui una cohesió i que vagi a una. Per mi això és un impacte, no el fet de aquest membre de l'equip ha sigut el que ha resolt més bugs en aquest sprint o en aquest quarter, el que ha fet més pull request, el que ha escrit més línies de codi. Per mi això no és... Evidentment té un cert impacte. És l'impacte que hem de mirar, és l'impacte que volem i és l'impacte que realment fa que un equip estigui unit. Són temes interessants. El tema de medir l'impacte, el tema de mesurar la productivitat, que per cert és un tema que també dona per una conversa separada. Jo crec que quan està mal entès o quan intentes quantificar-ho amb una de les poques coses que pots utilitzar per quantificar en el món del software, que és, no sé, línies de codi escrites o número de deployments o coses d'aquest estil, pot generar uns incentius molt perversos. M'agradaria parlar encara més, una mica més, de l'impacte negatiu que aquestes pràctiques centrades en l'individu acaben tenint en la resta de l'equip i en la sostenibilitat de l'equip. Primer, per exemple, imaginem la situació d'una persona nova o bastant júnior a l'equip, però una persona que és bona tècnicament, que té prou recursos per tirar endavant. Imaginem la situació que en aquest equip tenen un d'aquests superenginyers o una superenginyera que treballa 15 hores al dia, descansa malament i va tirant endavant cada cop que hi ha un merder, és la persona que l'agafa i tot això. És molt fàcil que aquestes persones més júnior acabin utilitzant com a model aquest comportament i que esdevinguin igual que aquesta altra persona, que aquest superenginyer o superenginyera, que esdevinguin així a la seva carrera. O sigui, és molt perillós crear aquests models, aquests rols com a model. A banda d'això, també el que deies de que molta gent pot quedar-se una mica distanciada amb el que s'està fent en l'equip, això és molt greu, perquè realment això el que està fent és crear una àrea on
ningú més voldrà tocar perquè ja està implícitament assignada amb aquesta persona que sempre està disposada a treballar de qualsevol manera, a qualsevol hora i tot això. Jo crec que aquest és com tants d'altres, aquest és un dels mals que ens ha creat la litúrgia aquesta de com s'escala una empresa, com es fan créixer les coses. Sí que n'hem d'aprendre moltes coses, per exemple, de Silicon Valley, d'arriscar-se i convertir idees en software i intentar bogeries que acabin funcionant i tot això. Això, òbviament, són coses que n'hem d'aprendre, però de tot aquest món també ha vingut la litúrgia aquesta de jo pago una persona que treballi més que ningú i això és insostenible. Això és insostenible i acaba fent que hi hagi gent a la nostra professió que tinguin 40 anys, que ja tenen bastanta mili feta en el sector i estan cremadíssims. Ja no volen treballar d'aquesta manera. I és molt interessant perquè sobre el paper treballem en un sector ple de privilegis on tenim una flexibilitat que molta gent no se la pot permetre, on som bastant més amos de les nostres sorts que en altres sectors i tot i això s'acaben convertint en sectors que són extremadament tòxics. No dic que tot sigui culpa d'això, òbviament. Hi ha moltes altres coses que estan trencades en el nostre sector. Però aquest és un dels factors que fa que això sigui inaccessible. I a més, té implicacions grosses, com per exemple hi ha gent que té plans de vida que són incompatibles amb aquesta manera de treballar. Són absolutament incompatibles i fa que el nostre sector sigui encara menys procliu a rebre tipus de persones que no volen viure d'aquesta manera. En definitiva, crec que és una d'aquestes coses que hem d'anar solucionant. Jo també crec que una mica la mentalitat tradicional de control, d'hores a la feina i totes aquestes coses tampoc ajuda a canviar aquesta mentalitat. I a mi el que m'agradaria és que molts dels líders que prenen decisions executives i tot això entenguessin, sabessin més com realment funcionen les coses en el món del software i com s'han de dissenyar coses sostenibles, no coses per sortir del pas contínuament. És un tema complicat i és un tema on tots hi hem caigut. Vull dir, quan ets més júnior, veus una mica d'aquesta manera de fer i això és força problemàtic. A mi és un dels temes que més em preocupa i que crec que com gent que portem ja temps en aquest sector i especialment missatge adreçat a grans empreses, no? Hi ha una història, hi ha una fama i tal. Tinguem molta cura amb el missatge que enviem. Tinguem molta cura amb el missatge que enviem a les generacions que comencen en aquest sector. Per mi tenir aquest model de sacrifici, de feina abans de qualsevol cosa, ja ho hem parlat alguna vegada, no? Som una família que ho donem tot, tirar del carro aquests models de l'enginyer que ho solventa tot, superenginyers, 10X, digue-li com vulgui. Per mi això és molt perillós. O sigui, és molt i molt perillós, principalment perquè no tothom, a veure com ho poso, no tothom és capaç o no tothom té les capacitats de resoldre problemes, no tothom és capaç de balancejar aquesta responsabilitat amb les capacitats que tenim. És molt perillós un junior developer, algú que no porta tant de temps o que està començant, que vegi i que entengui que és el que ha de fer. I que si no se'n surt, encara s'hi ha d'esforçar més. O sigui, l'esforç és molt bo, l'esforç i el no rendir-se davant dels reptes. Però hem de tenir una mica d'un paraigües de seguretat per construir un entorn una mica segur per gent que comença, perquè no malentengui el fet de que, escolta, formes part d'un equip, no estàs sol, tota la responsabilitat no cau sobre tu. Vale? Perquè les frustracions, les depressions són més comuns del que ens pensem. En gent jove, en gent no tan jove, en gent que porta 40 anys en aquesta indústria i vull dir, hem de tenir en compte la nostra salut mental. I aquest tipus de missatges, aquest tipus de rols que es glorifiquen en xarxes, en articles, que inclús empreses grans amb molt de renom promouen,
en la meva opinió, és algo molt perillós, que no contribueix gens a un tema que és la salut mental, que hauria de ser el primer que s'hauria d'avantposar a l'hora de prendre decisions individuals sobre cap a on vol anar la teva carrera. Correcte. Puc compartir una anècdota, o no és una anècdota, de fet és una realitat on crec que em vaig equivocar força, però puc explicar una situació on una persona d'aquestes, que era un superenginyer, va ajudar a desllorigar una cosa que no havíem pogut solucionar durant molt de temps. Bàsicament, la història és en una empresa en la que treballava, on fèiem provisioning de servidors, de vegades més de 300 o 400 a la setmana. Teníem un sistema antic i un sistema nou, estava tot en híbrid, mal transicionat, i el que feia és que havíem, donada aquesta dualitat de sistemes, el procés de provisioning de nous servidors era innecessàriament complexa i hi havia molts errors, però mai trobàvem el moment de quan farem el decommissioning, no? Quan deixarem d'utilitzar el sistema antic. S'havien de fer bastants canvis, s'havien de migrar coses que estaven en el sistema antic cap al nou, i mai trobàvem el moment. I això ho estava patint tothom, en aquest cas gairebé tot el meu equip que treballava amb aquestes coses, i un enginyer que realment podia treballar moltes hores i molt enfocat i realment feia feina molt, molt bona, si només avaluem aquesta feina que a més es podia reutilitzar. O sigui, en aquest cas era un cas d'una persona que intentava pensar en la resta, em va dir: mira, David, no podem seguir així, això és un caos, necessito que no em facis cap pregunta durant la propera setmana i jo trobaré una solució amb aquest tema. I aquesta persona va desaparèixer de l'oficina, literalment va desaparèixer de l'oficina durant una setmana i va tornar el dilluns següent i va dir: ja ho he arreglat. I és veritat, havia decomissionat tot el sistema antic, ho havia canviat tot. Era bàsicament un sistema antic basat en Puppet, que és un sistema per sí, això dona per un episodi que no farem, segurament. Bé, ho havia fet tot. Havia deprecat el sistema antic. En aquest cas, la solució va ser molt beneficiosa per ell i per l'equip. Jo l'únic que vaig fer va ser dir: no cal que facis res del dia a dia durant una setmana. I durant els anys jo ho vaig pensar, vaig veure com un exemple i fins i tot ho vaig presentar com un exemple, però llavors reflexionant me n'adono que l'error és meu. L'error és meu i va ser un error d'altres líders de l'equip i tot això. L'error és que mai una cosa que era tan important i crucial, que ens estava afectant cada dia de la nostra vida, mai havíem trobat el moment de prioritzar-la, de fer-la una tasca d'equip. Havíem acceptat l'status quo d'una manera que era realment molt dolorosa per l'equip, a costa d'afegir força, d'afegir dolor en cada vegada que havíem de repetir aquest procés. Per tant, jo crec que tots som culpables d'haver creat aquesta manera de treballar. Moltes vegades simplement és una qüestió de pensem què és allò que ens està impactant més. No cal donar-li aquesta tasca a un superenginyer perquè l'arregli. Simplement cal que aquest problema sigui visualitzat i que els líders que han de prendre decisions de quin treball es prioritza versus quin altre treball siguin conscients d'això i no generin aquestes situacions on ho apostes tot a que algú foti no sé quantes hores devia treballar aquella persona durant una setmana, però t'asseguro que moltíssimes. Per tant, jo crec que hem de ser molt curosos com a líders en quin tipus de situacions creem que són insostenibles pels equips. I darrere d'això jo crec que hi ha molts executius que han begut d'aquesta idea de un superenginyer m'ho arreglarà tot i ho han acceptat com l'única manera d'avançar o de passar per certs estadis d'una empresa. Sí.
a risc de caure una mica en contradicció, no? Crec que de la manera que ho has explicat, aquest membre de l'equip que va acabar resolent el tema, clar, ho va fer per necessitat pròpia, però també em dona la sensació de que ho va fer una mica també per l'equip, no? Aquest és el punt on veig que es trenca el missatge, no? Quan tens aquest perfil que forma part d'un equip o quan tens aquest perfil en modo cowboy. Clar, aquest membre de l'equip es va adonar d'aquesta situació, era conscient de que potser podia trobar una solució, doncs per capacitats o perquè realment també hi ha perfils que els hi agrada aquest tipus de reptes. Sí. Saps? En plan, ostres, algú que no està sent resolt i que no té una solució fàcil, deixa'm enfrontar-m'hi. Això també crec que és positiu a vegades i que motiva dintre dels equips. Però aquí és on situes el rol d'aquest 10X enginyer, no? Si és un 10X enginyer que pertany a un equip i que l'equip es beneficia d'aquest perfil, evidentment, com a managers i a nivell de lideratge, és la nostra responsabilitat equilibrar aquest punt. Una altra cosa és que em diguessis, no, a partir d'aquí aquesta persona es va convertir en el punt de referència, va acabar sent el que sempre resolia els problemes, es van generar diferències a l'equip i allò. Clar, de la manera com ho expliques, crec que és una situació extrema, no? Arribem a un punt això s'ha de solucionar, una persona fa una passa al davant i diu jo m'encarrego, dona'm aquesta setmana, dona'm aquesta carta blanca i em comprometo a tenir-ho. Perillós? Sí. No veig al mateix nivell de perill que el missatge de sí o sí, per poder tenir èxit has de tenir un sac de dormir a sota de la taula. Aquest és el missatge que a mi em preocupa. Jo crec, per acabar de donar una mica de context sobre aquesta història, jo crec que el problema que es va crear quan això es va fer d'aquesta manera és que va millorar la vida de l'equip, òbviament, la seva també, i tot va ser molt beneficiós en quant a suavitzar els processos que estaven malament de cara al futur. Sí que es va convertir en un expert de referència en aquesta tecnologia que havia del provisioning i tot això, sí que és veritat, però el problema que vaig crear o que vam crear amb aquesta situació és que cada cop que s'havia de fer algun refactoring d'aquest tipus o cada cop que s'havia de fer alguna cosa d'aquestes que fotia mandra perquè s'havia de coordinar molta feina entre molta gent, aquesta persona era la que acabava fent aquestes coses. Perquè era la persona que tenia el drive, l'energia, les hores i el focus i totes aquestes coses necessàries per poder-ho fer. I això no és una manera sostenible de fer. Això no és una manera sostenible de fer enginyeria. Això, per algun motiu tenim backlogs, per algun motiu tenim plannings, per algun motiu tenim mètodes per coordinar la feina. I vaig crear una situació que era fàcil que es tornés a repetir, per dir-ho d'alguna manera. És aquí on me'n penedeixo una mica de com es va gestionar aquest tema. Deies una cosa que jo crec que és cosa superinteressant aquí de com definir els superenginyers. El perfil, els trets. Realment, el que sí que ens calen als equips són persones que puguin identificar i sistematitzar problemes que estan impactant a molta gent. Problemes que s'estan repetint a diari. Aquestes coses que són petites molèsties que te la treus de sobre en pocs minuts, però quan la tens 7 dies seguits ja no és una petita molèstia, és una cosa que ja forma part de l'ambient. I quan hi estàs dins ja no la veus. Quan te l'estàs menjant contínuament ja no la veus. Costa molt fer el zoom out i tenir i descobrir aquestes petites molèsties que ja no són tan petites. Aquest és un dels trets, un dels perfils que tu realment busques. I aquí sí que jo crec que això encaixa més, en la meva perspectiva, amb el que és una persona 10X, amb el que és un superenginyer o superenginyera. Una persona que realment pot qüestionar la manera com s'estan fent les coses i dir, mira, això
crec que no és la manera correcta i crec que això ens beneficiarà a tots durant molt de temps. Això sí que és un efecte multiplicador. Aquest és un dels trets, els que dèiem abans de mentorització de nous o noves membres de l'equip, ajudar els altres, documentar, simplificar processos, tot això. Jo crec que el que hem de fer és reajustar què valorem. Quines són les coses que valorem d'un superenginyer o d'un enginyer i enginyera. Per mi el punt és aquest, no? Treure-li el prefix, treure-li el tenex, treure-li el super i és tenir molt clares quines són les expectatives que busquem a l'hora d'incorporar algú en un equip. I això com a missatge per gent que ens pugui escoltar i que estigui començant també és tenir molt clares les expectatives de què és el que busqueu en els equips en els que us unireu. O sigui, quins són els punts... O sigui, sigueu crítics, tingueu un esperit crític en quines són les línies vermelles que no voleu creuar. Ja sigui fer masses hores, ja sigui estar rebent missatges fora de temps, desequilibris a les responsabilitats. Aquest tipus de coses és algo que crec que és molt important construir aquest esperit crític. Vale? No perquè el tal que té l'empresa multimilionària i fa moltíssimes coses faci un tuit dient que és la manera en la qual ara es treballarà i és molt productiu i així és la clau per l'èxit. Bueno, si per aquesta persona i pels seus equips les coses funcionen bé així, perfecte. Però ens hem de traslladar aquest tipus de missatges a les nostres casuístiques diàries i si estem disposats a fer aquestes concessions per progressar. O sigui, l'èxit no és treballar a Google. O sigui, treballar a Google és una feina i és una empresa molt de renom. Però per arribar a treballar a Google, a vegades, o potser segons en quins equips o segons quines expectatives hi hagi, s'han de fer concessions i no tothom està disposat a fer-les. Voluntàriament, perfecte. Que t'encaixen en el teu perfil, en les teves idees i tal, estupendo. Però fer-ho perquè aquesta és la clau de l'èxit, a mi això és el que em preocupa. A mi és un missatge que crec que és perillós. Estic d'acord, crec que és un bon consell per molta gent que comença o que es troba en situacions d'aquestes. M'imagino que també molta d'aquesta gent ha pogut diagnosticar aquests problemes i com aquestes situacions són problemàtiques, però tampoc troben un canal o una manera de visualitzar l'impacte negatiu, en aquest cas, de certes maneres de treballar. Potser un consell que també tinc jo és sempre intentar expressar els beneficis i els costos d'allò que es pot fer o es podria fer o s'està fent en relació a quina és la raó per la qual el nostre equip existeix. Què intentem optimitzar? Quin serà l'impacte si això no se soluciona? Quantes hores perdudes llançarem a la brossa si no arreglem això? Però, tornant al tema, insisteixo que a mi el que em preocupa és la gent que ho veu i la gent que no troba una manera de sortir d'aquesta roda, perquè també el nostre sector i moltes vegades nosaltres mateixos creem aquestes dinàmiques que són inconscientment i caiem, perquè hi ha una litúrgia al voltant de com s'han de fer les coses que de vegades no ens parem a pensar això és saludable, això és sostenible, això funcionarà o funcionarà a costa d'anar cremant la nostra energia. És un tema amb el qual estic particularment sensibilitzat perquè compartint anècdota i molt, molt ofuscada, però fa anys em vaig trobar amb un equip amb el qual treballava, que vaig acabar liderant, un membre de l'equip. Al cap de les 2-3 setmanes d'agafar aquest equip, va agafar la baixa. Va agafar una baixa, no teníem gaire confiança, però a partir d'aquí vam començar a aixecar una mica. I em van acabar passant una mica de context històric. Aquesta persona va arribar a estar 1 any i mig de baixa
per depressió. Amb medicació, I tirant del fil, un cop va retornar i vam començar a establir aquesta relació, no? Per veure una miqueta com podíem reemprendre el camí, perquè evidentment, ostres, 1 any i mig de baixa és molt de temps. O sigui, ja es genera una desconnexió i tal, però bueno, intentant enfocar el problema, el principal motiu que ell em manifestava quan parlàvem era que estava molt preocupat de no donar la talla, tenia un síndrome de l'impostor molt gran, de no donar la talla i de no ser capaç d'assolir aquests nivells d'impacte per poder optar a promocions, a canvis salarials i tal. Això ve una mica amb el missatge que deia abans, no? A vegades agafem i busquem aplicar frameworks, metodologies que en diferents llocs i diferents contextos i en diferents cultures funcionen bé, o funcionen, posem-ho així, però no els podem agafar com una recepta que aplicar. Aquests missatges per poder tenir una promoció has de tenir un impacte, sense clarificar molt bé què vol dir l'impacte. Tenir un impacte a on? Tenir un impacte amb el teu equip, tenir un impacte amb el valor que l'empresa vol obtenir. Però si es malentén això, et pot portar a entrar en una espiral molt perillosa i molt autodestructiva. Vale? Va costar molt reemprendre i rearrencar aquesta relació amb aquest antic company, però la manera amb la que es va arreglar, la manera en la qual va començar a millorar, va ser rodejant-lo d'altres membres de l'equip que li podien donar suport en tot moment, que li podien fer unes reviews constructives, que el podien mentoritzar, que li podien fer recuperar aquesta confiança i que se n'adonés de que l'impacte no era només ser l'heroi del dia. L'impacte era contribuir, documentar, arreglar. I per això crec que el missatge que es dona des de dalt cap a baix, des de xarxes cap a la resta del món, cap a la resta d'audiència, és molt important. Estic d'acord. I hi ha una realitat que és absoluta, és que la feina és això, una feina. I la vida i la salut poden ser finites, són finites. Per tant, s'ha de trobar maneres de fer això més, la manera de treballar més sostenible i un moment agradable, que en el fons tenim un privilegi en el nostre sector de poder fer coses que altra gent no pot fer i és una pena que acabem cremant aquestes oportunitats per maneres poc saludables de treballar. Sí. Molt bé. Acabem un to així una mica baix, però crec que és un tema molt interessant per gent que s'hi pugui trobar i per gent que està començant. Potser estaria bé sentir les opinions de l'audiència. Sí. Molt bé, Òscar. Gràcies, David. Fins aviat.